Les portes de la seu del telèfon de l'Esperança de les Illes Balears estan tancades aquest dia, però el servei continua en funcionament. El telèfon és el de sempre, 971 46 11 12, i el servei continua actiu durant les 24 hores del dia. Les cridades han augmentat de manera significativa aquests darrers 15 dies per mor del confinament d'ençà que es decretà l'estat d'alarma. És per aquest motiu que l'associació a nivell estatal, les 29 delegacions que conformen el telèfon de l'Esperança, han posat en marxa un nou projecte. Es tracta d'un servei extraordinari anomenat Comparte Vida, i aquí a les Illes Balears hi treballen 7 professionals. Són 5 psicòlegs i 2 psiquiatres que ofereixen assessoria durant 50 minuts al qui ho sol·liciten. Per accedir a aquest servei s'han d'emplenar un formulari que trobareu al web www.compartevida.es. Aquests darrers 15 dies les principals preocupacions expressades a aquest nou servei són la solitud física, la manca d'espai individual, la por al contagi o de poder contagiar algú, i també ansietat, que moltes vegades deriva en l'estrès. Les persones poden accedir-hi i demanar una cita, una cita d'àmbit psicològic, i els nostres professionals els atendran. Serà una cridada de d'haver 50 minuts per atendre en aquestes persones que tinguin realment una crisi personal.